Un lloc per assolir la mirada més suggestiva del municipi, la qual s'obri en pendent cap a la Mediterrània, que abraça cel i terra, el mar i les vinyes, el paisatge i la seua gent. L'Auditori Teulada Moraira és pura arquitectura de l'emoció i de la suggestió. L'arquitecte navarrès Francisco Mangado el va aixecar en una de les parts més elevades del territori per veure i ser vist, per ser mirador i far. Inaugurat el 2011, l'edifici crea volums i espais de geometries robustes, línies rectes i netes per a una arquitectura que aconseguís la seva màxima expressió en la façana sud, la que mira a la mar. Una metàfora per recrear la platja, les roques, el blanc i el blau mediterranis. L'Auditori Teulada Moraira disposa d'una gran sala amb capacitat per a més de 600 persones que acull tot tipus d'espectacles, un escenari que destaca per la seva acústica i per la funcionalitat dels seus espais interiors, que es completen amb una sala més petita, amb capacitat per a 80 persones. La façana sud acull al seu interior una sala polivalent dedicada a exposicions de pintura, escultura i fotografia. L'Auditori Teulada Moraira ha aconseguit importants guardons internacionals d'arquitectura i s'ha consolidat com a referent cultural gràcies a la programació anual d'òperes, concerts, teatre i productes culturals propis.